Salutacions cordials i bon diumenge a tothom. Amb aquesta sintonia comença Esclat de Cobla, el programa de sardanes de Ràdio Ciutat de Badalona. Per a la informació de les activitats sardanistes, contem amb les col·laboracions de Badalona Sardanista i la Confederació Sardanista de Catalunya. Realització tècnica Jordi Abril. Edita i presenta Arseni Santos i Callís. Benvinguts, amics i amigues sardanistes, a aquesta nova edició d'Esclat de Cobla, número 275, corresponent avui diumenge 25 de juny d'aquest 2017. Última edició d'aquesta temporada 2016-2017 i que esperem sigui del vostre grat. Carta de Puigdemont al món de la sardana. Diumenge passat, dia 18 de juny, tal com ja informàrem en el programa anterior, es va celebrar el Dia Universal de la Sardana. I per aquest motiu, el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, ha dirigit unes paraules i també per la celebració del bicentenari del naixement del nostre Pep Ventura, sumant-se al desig de que la sardana sigui inscrita en la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO, tasca ja iniciada per la Confederació Sardanista de Catalunya, i entre altres coses acaba dient: volem una cultura ben viva. No deixeu mai de fer rotllana i engrandir-la dia rere dia. Que no s'apagui mai aquesta banda sonora que és la sardana i que ens acompanyi als moments especials de la nostra vida i del país que tinc l'honor de presidir. Començarem amb una primera sardana, una obra del compositor d'Horta de Sant Joan, Tomàs Gil i Membrado, director i compositor de més de 1.300 sardanes. 70 d'elles en foren galardonades en diferents certàmens. Aquesta que us proposem escoltar avui i que porta per nom Natura Pura i que ens la interpretarà la principal de la Bisbal, es va estrenar a Caldes de Montbui l'any 2000 i va ser dedicada per l'autor a la família Martí d'aquesta vila i municipi de la comarca del Vallès Oriental. Escoltem, doncs, Natura Pura.
Per la Cobla, la principal de la Bisbal, hem pogut escoltar la sardana d'en Tomàs Gil i Membrado, titulada amb el nom de Natura Pura. Agenda sardanista. Comencem, tal com ho fem sempre, amb les ballades més properes per avui. A Barcelona, 11:15, a la plaça de la Catedral, amb la Cobla Marinada. A Barcelona, Sants Montjuïc, al Parc de Can Sabater, a les 6 de la tarda, amb la Cobla La Nova Vallès. A Pineda de Mar, a la plaça de les Mèlies, a 7:15, amb la ciutat de Cornellà. I a Malgrat de Mar, a 8:45 del vespre, al Parc de Can Campassol, a càrrec de la Cobla Banda del Col·legi de Santa Maria. Del compositor de Golmés, municipi de la comarca del Pla de l'Urgell, Òscar Barquer i Ferrús, instrumentista de trombó i fiscorn, autor de 17 sardanes. Seguidament podrem escoltar la seva sardana, estrenada el 15 de juliol del 2012 i que porta el nom de En Jaume de Cal Escloper. Va ser dedicada a en Jaume Serra, obsequi dels seus companys de l'agrupació sardanista, tot recordant les arrels del seu avi escloper d'ofici i reconegut amb aquest nom a Ripoll. Per la Cobla contemporània, en Jaume de Cal Escloper.
De l'Òscar Barquer i Ferrús, la cobla contemporània ens ha interpretat en Jaume de Cal Escloper. Més ballades per la resta de la setmana. Dimecres 28, al Masnou, a la plaça d'Ocata, a les 10 de la nit, amb la Punt Cat Cobla. Dijous 29, festa de Sant Pere, tenim una ballada a Barcelona, a la plaça de Santa Madrona, de Sants Montjuïc, a 7:15 de la tarda, a càrrec de la Baix Llobregat. Aprofitem per felicitar a tots els Peres i Paus que celebren el seu sant. Moltes felicitats. Divendres 30 a Barcelona, a 7:15 de la tarda, a la Rambla de Sants, amb la cobla Rambles. A Granollers, també a 7:15, a la plaça de Perpinyà, a càrrec de la ciutat de Granollers. I al Masnou, a la plaça d'Ocata, a les 10 de la nit, actuarà la Punt Cat Cobla. El dissabte, dia 1 de juliol, a l'Hospitalet de Llobregat, a la plaça d'Eivissa, a les 6 de la tarda, amb la cobla La Nova Vallès. A Mataró, a la plaça de Santa Anna, a les 7 de la tarda, amb la cobla Iluro. A Barcelona, a les 8 de la tarda, a la plaça de Sarrià, amb la Baix Llobregat. I a l'Ella, a la plaça de l'Ajuntament, a les 9 del vespre, amb la cobla Premià. La cobla Els Montgrins ens presenta la seva versió musical de la sardana del compositor figuerenc Agapit Torrell i Batlle, instrumentista de flabiol i trombó i director autor de 22 sardanes. Aquesta que a continuació escoltarem va ser estrenada a la Bisbal el 12 de desembre del 1987 i porta per nom Rosa de Gener.
Rosa de gener és la sardana de la Gapi Torrent i Batlle que la Cobla Els Montgrins ens acaba d'interpretar. Informació dels aplecs. Per avui, a Llançà, a matí tarda, 45è plec a la Pineda de la Capella del Port, amb la participació de les Cobles Ciutat de Girona, Bisbal Jove i la Baix Empordà. A Sabadell, també a matí tarda, 55è plec a la Font de Can Rull, Cobles participants Juvenívola de Sabadell, Sant Jordi Ciutat de Barcelona i la Mediterrània. A Perpinyà, a la tarda, a la plaça de la República, 18è plec a càrrec de les Cobles, Mil·lenària i els Montgrins. I seguim amb més aplecs. Dissabte, dia 1 de juliol, a Banyoles, matí tarda, al paratge dels Desmais, 65è plec amb les Cobles, la principal de Porqueres, Mil·lenària i la Sol de Banyuls. A Sant Andreu de Llavaneres, a les 9 del vespre, al Casal de Llavaneres, 41è plec. Actuaran les Cobles Juvenívola de Sabadell, la Puntcat Cobla i la principal de Llobregat. I a Artés, també a les 9 del vespre, al Parc de Can Cruselles, Parc Municipal, 45è aplec amb les Cobles, Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, Ciutat de Girona i la Marinada. A l'any 1971 es va estrenar aquesta sardana que ara us convidem a escoltar, escrita obligada de tenora per al gran mestre de Calonge Ricard Viladesau i Caner, extraordinari intèrpret d'aquest instrument i autor de prop de 250 sardanes i altra música de diferents gèneres. Per la Cobla, la principal de la Bisbal, endavant amb El Crit.
Per la cobla, la principal de la Bisbal, hem pogut escoltar aquesta obligada de tenora, El Crit, una composició d'en Ricard Viladesau i Caner. Informació dels concerts. Dijous, dia 29, a Rubí, a les 7 de la tarda, a l'església de Sant Pere, concert de Festa Major de Sant Pere, a càrrec de la Cobla Ciutat de Girona. També el dijous 29 a Sant Cugat del Vallès, a la plaça de l'Om, a les 10 de la nit, amb la participació de la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona i la coral La Lira. I seguim amb més concerts. Divendres, dia 30, a Esplugues de Llobregat, a l'església de Santa Magdalena, plaça de Pere Miquel d'Esplugues 1, a les 9 del vespre, actuarà la Cobla Ciutat de Girona i Albert Desprius. Presentaran el tema El tenor i la cobla. I el dissabte, dia 1 de juliol, a Ceba, a la sala polivalent, a 2:45 de la tarda, concert de vigília de l'11è plec comarcal Osona. A càrrec de la cobla, la principal de la Bisbal. Si voleu ampliar la informació de les activitats sardanistes, podeu fer-ho via internet a través de les pàgines portalsardanista.cat i agendasardanista.cat, on trobareu tota la informació desitjada. I continuant amb el programa que hem preparat per avui i amb una nova interpretació de la principal de la Bisbal, podrem escoltar una sardana del compositor de Sant Feliu de Pallarols, Joan Callís i Guix, instrumentista de tible i autor de 35 sardanes, estrenada a Besalú l'1 de maig de 1984. Porta per nom La Plec de Besalú. Escoltem-la.
La cobla, la principal de la Bisbal, i d'en Joan Callís i Guix ens ha interpretat l'Aplec de Besalú. Esteu a la sintonia de Ràdio Ciutat de Badalona, escoltant l'espai sardanista Esclat de Copla, que s'emet els diumenges de 10 a 11 del matí. Atenent la sol·licitud de Manel Bosch, de la nostra ciutat, que dedica aquesta sardana als companys de la colla dels 40 i a tots els oients i seguidors d'Esclat de Copla, escoltarem la sardana Somni, una obra del compositor de Tortellà, Manuel Saderra i Puigferrer, instrumentista de trompeta i autor de 86 sardanes. Estrenada a Banyoles l'any 1945 i dedicada per l'autor a la senyora de Pola, Maria Carmen Serrat. Ens la interpreta novament la cobla, la principal de la Bisbal, Somni.
D'en Manuel Saderra i Puigferrer, la cobla, la principal de la Bisbal, ens ha interpretat Somni, sardana sol·licitada per en Manel Bosch, que l'ha volgut dedicar a tots els integrants de la colla dels 40 i també a tots els oients i seguidors d'Esclat de Cobla. La Cobla Amsterdam torna a Catalunya i celebrarà el seu 30è aniversari. Ens ho comenta la Sílvia Villarroel. La Cobla Amsterdam celebrarà els 30 anys de la seva fundació amb un nou cicle d'actuacions a Catalunya. Serà durant el proper mes de juliol entre els dies dissabte 22 i diumenge 30. A més, si ha aconseguit finançament, presentarà un nou disc amb sardanes clàssiques i contemporànies d'autors catalans i holandesos, alguns d'ells membres de la mateixa Cobla. La Cobla Amsterdam visita cada 2 anys les nostres terres per oferir diverses actuacions, però enguany afegeix aquest punt d'aniversari. A més, també oferirà un repertori renovat i presentarà aquest nou disc si ha aconseguit fons. La Cobla Amsterdam ja té d'altres discs enregistrats. L'últim es va gravar en directe a diverses actuacions a Catalunya. I encara cal citar el darrer treball anomenat Sardinia Heart of Danceness, en què va convidar músics joves d'arreu d'Europa a conèixer i compondre per a cobla. D'aquesta manera es van obtenir 20 obres encarregades i estrenades per aquest conjunt, amb composicions de músics holandesos, sards, grecs i catalans, entre d'altres. La Cobla ha concretat diverses actuacions a indrets tan diferents com Palamós, la Catedral de Barcelona, Figueres, Castellar del Vallès o el Vendrell, però encara està disponible per a diverses dates. La Cobla Amsterdam s'anomenava abans la Principal d'Amsterdam. La va fundar a Holanda un grup de músics professionals neerlandesos interessats i encuriosits per la música i els instruments de la cobla. Malgrat els seus 30 anys, ha sabut renovar la plantilla i té un conjunt completament diferent, en què només hi consta un dels fundadors. És l'única cobla que existeix fora dels Països Catalans i va rebre la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya el 2006. La Rectoria Vella, sardana del compositor de Granollers Ramon Vilà i Ferrer, instrumentista de tible, trombó i flabiol, autor de 147 sardanes i que amb una presentació de la cobla, la principal de Llobregat, seguidament podrem escoltar. Aquesta sardana va ser estrenada a Sant Celoni a l'any 1971. En antena, doncs, la Rectoria Vella.
La Rectoria Vella és la sardana d'en Ramon Vilà i Ferrer, interpretada per la Principal del Llobregat, que hem pogut escoltar. L'agrupació Amics de la Sardana de Tiana ens ha passat la següent informació. El dimecres, dia 5 de juliol, començarà el Festival d'Estiu de Cobles i Compositors Tiana 2017, amb sardanes de 7 tirades per escoltar i ballar al ritme de cada compositor. Això serà els dimecres del 5 al 26 de juliol a 2:15 del vespre al Parc de l'Antic Camp de Futbol amb la següent programació. El dimecres, dia 5, la Copla Marinada del compositor Ramon Vilà i Ferrer. El dia 12, la Copla Bisbal Jove del compositor Xavier Molina i Mambrives. El dia 19, la Copla Sant Jordi Ciutat de Barcelona del compositor Domènec Moner i Besart. I el dia 26, la Copla Tres Vents del compositor Olivier Marquès i Nebot. A cada ballada, concurs de sardana revessa. Tot organitzat per l'agrupació Amics de la Sardana de Tiana. Amb una nova interpretació de la cobla La Principal de la Bisbal, escoltarem a continuació una sardana del compositor de Caldes de Malavella, Francesc Mas i Ros, autor de 242 sardanes i altra música diversa, estrenada l'any 1978 a Barcelona. Porta per nom Dues Parelles. L'autor la va dedicar a les parelles formades per August Algueró Ascensió Mateu i Andreu Cerdà Antònia Ferrer de les Roquetes. Us convidem a escoltar aquesta bonica sardana titulada amb el nom de Dues Parelles.
Per la Cobla, la principal de la Bisbal, hem pogut escoltar la sardana d'en Francesc Mas i Ros titulada Dues parelles. I per cloure el programa que hem presentat avui, últim d'aquesta temporada 2016-2017, i que desitgem que us hagi complagut, ho farem amb una sardana del compositor de vidreres Jaume Burjacs i Gispert, instrumentista de flabiol, trombó, fiscorn, autor de 17 sardanes. Interpretada per la Cobla Bisbal Jove, escoltarem aquesta sardana seva, que va ser estrenada a Vidreres l'any 1984 i que l'autor la va dedicar al primer president de l'entitat sardanista de la seva vila nadiua, de la comarca de la Selva, posant-li el nom de l'amic Frederic. Aquesta sardana va ser la guanyadora del concurs de la sardana de l'any 1984 per votació popular. Amb aquesta sardana posem punt i final al programa d'avui i de la temporada. Ens retrobarem, si així ho voleu, després d'uns dies de vacances, i si no hi ha cap contrarietat, esperem que no, el diumenge, dia 17 de setembre, coincidint amb la Diada de l'Aplec de Badalona, que esperem poder-nos-hi trobar tots per gaudir d'una gran diada sardanista. Gràcies una vegada més pel vostre seguiment, la vostra companyia i fidelitat en escoltar-nos. Que tingueu un bon diumenge i una molt bona setmana. Us deixem amb l'amic Frederic, interpretada per la Cobla Bisbal Jove. Fins al 17 de setembre. Us desitgem que passeu un bon i feliç estiu. Salut i sardanes. Adéu-siau.
Esclat de Copla, el programa de sardanes de Ràdio Ciutat de Badalona.